Mai ningú havia sabut com es podia formar part d'aquell país màgic. Mai ningú, fins que jo, el gran bruixot, vaig desxifrar l'enigma que durant segles va ser el més gran tresor guardat per savis i mags. Haurà de pronunciar aquestes paraules en una nit de tormenta davant les brases calentes d'un foc immens. Pau, para de llegir uns instants i mirar la resta del grup. Tots estaven bocabadats, tenien els ulls oberts com a plats. I ningú d'ells recordava on era. Immersos en la història, ja ningú pensava en les conseqüències que podia comportar aquella aventura quan arribessin a casa. El Murdoch continuava roncant. Pau, amb la mirada, va demanar l'aprovació de la Marina i la Mar per pronunciar les paraules màgiques. I totes dues van assentir amb el cap. Pau, amb la veu tremolosa, es posà en peu i seguí llegint. Jo, amb el poder que m'atorga el tenir aquell llibre màgic a les mans, invoco el gran poder dels bruixots, de la nit i de les bèsties que ens escolten perquè la màgia ens doni el valor necessari per ser transportats al gran regne d'Escacs. Defensarem el rei amb la vida si cal, lluitarem només per defensar la pau i a la comunitat i quan entrem en la batalla sempre respectarem les normes que tot cavaller ha de respectar per poder després tornar a la vida. Ascariquis, fotis et valentis somnis nuet magicam fetus. Un tro ensordidor els va fer posar en peu. De cop un llampec enlluernador entrà per la finestra i impactà la llar de foc, aixecant un gegantí núvol de fum que els va deixar secs. No veien absolutament res, estrossegaven, estaven desconcertats i ningú sabia què estava passant. Tots van tancar els ulls i es van tapar les orelles. Aquella forta olor de sofre es tornava a ensumar. Van entrar en un son profund.